disimulables, sino auténticos y reales. El padre Vicent Ferrer es un gran predicador, un dramaturgo verdadero y un hombre ple de valor. Obra siempre en valentía, evitante que dirá. Después de nuestra alegría, un entusiasmo bien gran. ¿Crees que puede ser que demostrase ver la historia? ¿Y el servicio que demostré esta parte y vais a partir? No son enganches muy en megua, que no os igual comprobar. Y ver la nueva mente, y ver la megua me entrega una de privilegiar. ¿Una de él? ¿Y quién es? Esperar que venga así, ver a ti los primeros que son san. Un ser diví. ¿Ah, este es? ¿Cómo sabes? Ell m'ho ha dit. He tingut conversacions amb ell i està decidit. No t'agrada predicar en no s'ha estat volguda. Per a fer-nos veure clar, de Déu saps prendre ajuda. Però com de començo? Què és la cosa plària que és? Un prodigi de virtut, però compte, no és cap secret. Veuràs, tot va començar fa poc més d'una setmana, on es va anar a justiciar en la ciutat samorana. T'asseguro que no